Hola, hola, xics i xiques, com esteu tots i totes? Mireu, avui vos porto un joc en el que podem jugar a distància. Val? En aquest joc el que farem serà reforçar l'ús de la R i de la doble R. I va dirigit a l'alumnat de primer de primària, però si teniu germans més xicotets de 5 anys o de segon de primària, també es pot servir per a introduir-los i per a de segon de primària per a reforçar aquest contingut. Comencem. El primer que veieu ahí és un dibuix. Tots sabeu el que és aquest dibuix? Clar que sí, és un cargol. I ara m'heu de dir si el que li falta és una o doble R. Molt bé, amb una R. I per què creu que va amb una R? Clar, és impossible que vagi amb doble R perquè no té dues vocals al seu costat. Té una A, que sí que és vocal, però a l'altre costat té una G. Aleshores, és impossible que li puguem ficar doble R. Continuem. Seguim completant paraules. Tots sabeu el que és això? Molt bé, una guitarra. Què li posaríeu? Una o doble R? Ho teniu? Molt bé, doble R. I per què creu que li hem de posar doble R? Clar, perquè sona fort, guitarra, sona fort i perquè va entre dues vocals. Molt bé. Seguim completant paraules. Què és això? Tots sabeu el que és? Molt bé, un ratolí. I ratolí què porta? Una o doble R? Penseu. Ho teniu? Molt bé, una R. I per què creieu que ratolí porta només una R? Si sona fort. Ratolí. Per què creieu? Molt bé, porta només una R perquè està a l'inici de paraula. I mai podem posar dues R's a l'inici de paraula. Molt bé. Anem a continuar. Tots sabeu el que és això? Us deixo temps per a pensar. Molt bé, raïm. Què li posareu? Una o doble R? Anem a comprovar. Una R, però per què creieu que va en una R? Si sona fort, raïm. Clar, perquè està a l'inici de paraula. Mai podem ficar doble R a l'inici de paraula. Molt bé. Anem a continuar. En aquest cas, mireu el dibuix. Què és? Molt bé, una carretera. I carretera, què li posarem? Una o doble R? Ho teniu? Molt bé, doble R, però per què li posem doble R? Clar, perquè sona fort, carretera, i perquè va al mig de dues vocals. Molt bé, ho esteu fent genial, seguiu així. Anem a continuar. Completa la paraula. Tots sabeu el que és això? Molt bé, un porc. I porc, què li posarem? Una o doble R? A comprovar. Una R, però per què li posarem una R? Porc. Clar, perquè, com veieu, està al mig de la O, que és una vocal, però a l'altre costat té una C. Aleshores, no podríem de cap de les maneres posar dues R's. Porc. Molt bé. Continuem. Tots sabeu el que és això? Molt bé. Un barret.
I a barret, què li posarem? Una o doble R? Doble R, però per què? Clar, perquè sona fort barret, perquè si no seria baret, com vareta, seria baret. Sona fort barret i a banda va al mig de les dues vocals, la A i la E. Què és això? Molt bé, arròs. Arròs. Ho teniu? Anem a comprovar. Molt bé. Li posem dues R's, per què? Perquè sona fort, arròs, sona fort i va al mig de dues vocals. Ho esteu fent genial, continueu així. Completa la paraula. En aquest cas s'heu de fixar amb el color. Molt bé, rosa. Rosa que va amb una o amb dues R's. Rosa. Ho teniu? Anem a comprovar. Molt bé, amb una R. I per què va amb una R si sona fort? Rosa, rosa. Per què creieu? Clar, perquè està a l'inici de paraula. Molt bé, ho esteu fent genial. Seguiu així. Tots sabeu el que és això? Clar, una samarreta. Samarreta. I samarreta heu de dir si va amb una o amb dues R's. Ho teniu? Anem a comprovar. Molt bé, amb dues R's. I per què creieu que samarreta va amb dues R's? Clar, perquè sona fort, samarreta, i a més va entre dues vocals, la A i la E. Continuem. I això què és? Clar que sí, un lloro, lloro. Què li falta? La R o la doble R? Ho teniu? Comprovem. Molt bé, li faltava una R, perquè si no seria llorro, i no, és lloro. Encara que va entre vocals, el per què és perquè és dèbil, no és forta. Molt bé, ho heu fet genial. Continuem. I què és això, aquesta fruita que tant ens agrada? Clar, una pera. Pera. Ho teniu? Anem a comprovar. Clar, una R. Però per què? Hi ha dos vocals, la E i la A. Clar, perquè sona dèbil, no és forta, si no seria perra, i no és perra. És pera. Molt bé. I això què és? Ja ho sabia, que tots ho sabeu. Un rellotge. I rellotge, què li falta? Una o doble R? Comprovem. Molt bé, ho has dit molt bé. Una R. Però per què? Rellotge. Rellotge realment és forta. Clar, molt bé, ho has contestat molt ràpid. Perquè està a l'inici de paraula. Molt bé. Què és això? Què és això? Un tresor. Tresor. Molt bé. I què li falta? Tresor. Li falta només una R. Per què? Clar, perquè no està al mig de dues vocals i és impossible que li puguem ficar dues R's. Molt bé, continuem.
I qui és això? Que moltes vegades correu al pati i sou uns? Clar, corredor, corredor. I què li falta? Una o doble R? Ho teniu? Anem a comprovar. Molt bé, doble R. Per què? Perquè sona forta, corredor. I per què? Perquè està entre dues vocals, la O i la E. Anem a continuar. Ara el que vaig a fer-vos és com un resum per a que us quede clar l'ús de la R i la doble R. Al principi de paraula mai pot anar doble R, com heu vist, encara que la R tingui un so fort. Per exemple, ratolí, ratolí. La R sona fort, però com està a l'inici de paraula no podem ficar-li doble R. La doble R la utilitzem quan té un so fort i va al mig de dues vocals. La doble R sempre requereix dues vocals al costat. S'ha d'agafar de la mà de dues vocals. Per exemple, carro. Com veieu, la doble R està al mig de la A i de la O. Al mig de paraula va R, quan el so no és fort, encara que estiga al mig de dues vocals. Si el so no és fort, només li posem una R. Per exemple, cara, cara. La R està al mig de dues vocals, però aquesta R no és forta, aleshores només posem una. I això és tot per avui. Voleu seguir jugant? Vinga, fins prompte. Adeu!